Hola, soc el Miguel Ángel Lozano, director del projecte ADA de l'Institut Obert de Catalunya. Una de les components del projecte és ADA Interacció, que pretén aconseguir dades sobre el comportament de l'estudiant al campus, és a dir, quan es connecta, a què i quant de temps. Volem combinar les dades del campus amb les de l'analítica web, Google Analytics, i després relacionar-les amb les de resultats acadèmics. Per una banda, tenim els resultats i per l'altra, l'esforç en temps, i amb això estarem mesurant l'eficiència del procés. Per obtenir aquestes dades, ens obliga que l'estudiant estigui sempre connectat, sigui per consumir continguts, com veure un vídeo, sigui per crear-los, com fer una pràctica. Amb aquests objectius, l'estratègia és passar de l'elaboració de materials al disseny de cursos i en aquest nou paradigma aprofitar per establir uns principis de modularitat i eines més properes als hàbits dels estudiants. Això és una proposta de disseny de curs Moodle amb l'estructura adient del projecte ADA Interacció. El curs té elements ja coneguts, com una barra de progrés, un tauler i un fòrum. Els apartats d'una unitat els trobem en format llista. Cada apartat correspon a continguts del currículum a impartir en períodes curts de temps, per exemple, una setmana. A més del títol, cada element de la llista conté una descripció dels continguts de l'apartat. Entrant en un, veiem un component acordió que segrega l'apartat en diversos subapartats per fer la seqüència d'aprenentatge molt atòmica. Al costat dret trobem una barra de progrés específica de l'apartat, amb totes les activitats que ha de fer l'estudiant i el seu estat. Dins de cada subapartat sempre trobem els mateixos tipus d'elements precedits per la icona que els defineix. Una explicació teòrica en forma de vídeo o continguts wiki, un test per reforçar l'aprenentatge i assegurar que s'ha entès la teoria, un seguit d'exercicis implementats amb qüestionaris o altres recursos, una valoració de l'estudiant envers els materials i un contingut wiki com a manual de referència de la teoria. A mesura que l'estudiant va fent aquestes activitats, la barra de progrés es va actualitzant i pot veure en tot moment per on va. Com he dit, això és una proposta de disseny que pretén apropar-se a l'estudiant i que estigui sempre connectat. Moltes gràcies.